Com a campanya pel dret a l'avortament, que portem molts anys indicant que aquest dret sigui real, volia avui denunciar un cas que no és dels més greus, en el sentit que estem indicant que no és una dona jove ni una dona migrada, que són casos que encara ens falten molt, sinó un cas normal d'una dona d'aquí que té tots els papers, que no té cap tipus de problema legal i tal, i que realment ha tingut que fer un circuit molt llarg i molt incòmode amb un tema tan difícil com és el fet que jo vull avortar i estic embarassada, no? I ha hagut d'anar a 3 caps, diguéssim, per demanar la informació. Amb un no sabien què s'havia de fer, en l'altre que no li tocava, en l'altre que era un hospital i que tenia una objecció de consciència i que per tant no li podien fer perquè tenia ella realment molta pressa perquè havia de viatjar i volia assolir-ho amb això. I anaven passant els 3 dies famosos aquests que li anaven allargant, no? És a dir, que tot aquest circuit, diguéssim, d'entrebancs normals, diguéssim, per a una persona que tenia tot el dret a fer-ho sense cap inclús dins el respecte de la llei, ens sembla una necessitat realment que això hi ha una falta de formació i d'informació a tot el circuit perquè realment la gent sàpiga on ha d'anar i com pot fer d'una manera clara que aquest dret sigui un dret. El tema de l'observatori em sembla molt important, o sigui, aquesta mateixa companya que ens va explicar el seu cas ens deia on no puc denunciar, no? I evidentment, a banda dels recursos que hi ha a cada cap, suposo, no? Ens sembla molt important donar veu en aquestes coses que queden amagades perquè, clar, no són tan greus perquè al final acabes podent avortar, no? I em sembla que l'observatori, en aquest sentit, no únicament explicar històries de vida reals, de casos que han passat, de com la gent s'hi ha sentit, com s'ha comportat, ens ajuden, diguéssim, a visibilitzar totes les coses que s'han de canviar, perquè, evidentment, les lleis poden ser més o menys bones, els drets humans poden estar escrits molt bé, però si en la seva pràctica no es poden posar a terme, no serveixen per res.